Sobre el taló i entrem en el món dels contes. Una vez... A l'escena, la Numància els explica petits i grans. Què hacer? Ho fa sense disfresses, però fins i tot així capta l'atenció de tots. Ella es considera narradora de contes, però també en ven. La seva botiga està especialitzada en contes i mística, però també s'escolten i s'ensenya a explicar-los. També la convierte en original el hecho de que aquí también se den talleres para aprender a contar cuentos. Así es que, y que lo atienda, y que atienda la librería, una cuenta cuentos. Tengo una experiencia contando cuentos de 25 años y eso difícilmente lo podrás encontrar en otra librería. La Numància intenta contagiar la seva passió pels contes a tot el que entra, des dels llibres d'il·lustracions als clàssics d'Edgar Allan Poe. Considera que tant el gènere com els seus escriptors han estat poc valorats, tot i tenir una gran potència literària. El cuento lo que tiene con relación a la novela es la brevedad y la intensidad. Tú puedes leer un cuento que te deje una emoción muy fuerte en 20 líneas. Però tot i l'esforç, tampoc corren bons temps per la literatura. Ella assegura que si no fos per les activitats que organitza, amb la venda de llibres no n'hi hauria prou per tenir la botiga oberta. O la cultura queda un poquito relegada. Ahora yo voy a comer a un restaurante y tengo que esperar media hora un puesto para poder comer. O tú vas a un bar y está la gente a tope. O vas a un estanco, el estanco de aquí, de al lado, y hay cola para comprar. Pero en los libros tú ves cola, no hay cola para comprar. Posar en marxa la Casa dels Contes va costar-li molt, però com el seu és un ofici amb pocs professionals, es va beneficiar dels ajuts de Caixa Catalunya. Entrar en aquesta botiga és entrar en una casa embruixada, amb llums, bruixes i gats.